Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmiques, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Tirant de tòpic, direm que el programa d'avui és un programa molt especial i no només és especial per la extraordinarietat del nostre convidat, sinó pel fet que anem a tirar de centralita mòbil i esta és la primera entrevista realitzada per este programa que s'ha fet fora dels estudis de Radio Godella, que és on gravem. El convidat d'avui, que l'introduiré jo, és José Almudéver, té 97 anys i és un dels últims brigadistes internacionals vius i possiblement és l'únic brigadista internacional que parla valencià. Avui podrem escoltar el seu testimoni i la seva, fins i tot podríem dir, rocambolesca vida, no? una vida plena de colps i de bacs i també una experiència vital de com alçar-se que espere que agradi als nostres oients. Quan vaig néixer de Marsella, soc Joseph Edouard Almudéver. Però, com ha viscut molt de temps en Espanya, i els meus pares eren d'ací, mon pare d'Alcàsser i ma mare de València, doncs així me tenien per José Almudéver Mateu. I, de fet, vostè és conegut com el tio José d'Alcàsser, no? El tio José d'Alcàsser. El tio José d'Alcàsser, també conegut com a Petit, per el seu pas per les brigades. El malnom de Petit, de Petit. Ah, Petit no era malnom. Petit vol dir xiquet. Uh-huh. I els francesos, pues, s'empenyaren en dir-me Petit perquè la xicota tenia 1,60 m en aquell temps. Clar, que era jove. Clar. Tenia de 9 anys quan estava en ells. Uh-huh. I vostè, com molt bé ha dit, va néixer a Marsella i de Marsella vostè està vivint en Marsella fins que va també a Algèria, no? És que mos tiraren fora els brigadistes. Mos tiraren fora d'Espanya. Claro, els que poguérem eixir van ser tots els que parlaven francès, com els francesos ells mateixa. Els argelianos, que parlaven francès en aquell moment, els suïssos, els de Luxemburgo i els belgues. I nosaltres, pues, a tots, ens tiraren a Pobla Llarga, hi havia els italians també amb nosaltres, i nosaltres ens deixaven entrar en França per força, però els altres, el govern francès, no volia deixar-los entrar. I això són els que se quedaren en el camp, no? No, es quedaren en Barcelona. Quedaren en Barcelona i passaren quan a la retirada. I al passar quan a la retirada és quan es posaren els espanyols i els brigadistes en camp de concentració. Si vol, comencem parlant a partir de l'any 31, no? Vull dir, parlem de... En l'any 31 vostè com està... Com vulga. En el 31 estàvem en Casablanca, que havíem anat a veure mon abuelo, que estava allà. I és quan vostè ve a Alcàsser, no? És dir, se n'anàrem en març del 30. A Alcàsser havíem vingut el 29. I el 30 se n'anàrem a Casablanca. A Casablanca. Allí caiguem a la mamare i se'n tinguérem que tornar el 31 a Alcàsser. I clar, vostè quan està en Alcàsser és quan aprèn castellà en l'escola, no? Perquè ja parlava el valencià un poquet de casa i el francès de l'escola francesa. I el castellà un poquet, sí. Però ha anat 2 anys a escola. I ahí és on acabi de parlar el castellà i escriure'l. El valencià, pues, anant al camp a tallar rabos de cebes, a plegar querelles i tot això, el deprenguérem, el valencià. Ja el sabíem un poc, perquè on vivíem, en Lodève, hi havia 4 famílies,
tres d'Alcàsser i una de Benifaió. Mira, estaven totes juntes. Així és que els meus pares i els altres parlaven valencià, i quan aplegàvem així en l'any 29, que aplegàvem al Càsser, doncs ja parlàvem, els dos majors, dos xicotes no, però els dos majors parlàvem valencià i castellà. Molt bé. I entonces ve l'any 36, que és quan esclata la guerra, el cop d'estat del senyor Franco, sí. I vostè en un primer moment s'intenta alistar en la columna Germania, és? Sí. De les Esquerres Republicanes. Uh-huh. Esquerra Republicana. I me demanaren l'edat i jo tontament es vaig dir la veritat, dic, pues 17 anys, no t'agarrem, eres massa jove. Uh-huh. Me'n torni a casa el 14 d'agost i el 7 de mà li havia demanat al secretari que me fes un paper, com a que ha nascut en Marsella, però en l'any 17 en vez del 19. Uh-huh. Em va fer el certificat eixe. Com en Germania ja me coneixien, me'n anava al Partit Comunista i el Partit Comunista diu no podem agarrar-te perquè no tenim on enviar-te perquè tampoc tenim armes. Mm. Diu, però vés-te'n als dominicos que el Partit Socialista està fent una columna. Anir als dominicos, vas dir que tenia 19 anys, no vas dir on ha nascut ni molt menys. I m'agarraen en seguida. I entonces vostè va formar part, gràcies a que el Partit Socialista sí que estava formant columnes, de la columna Pablo Iglesias. Pablo Iglesias. Uh-huh. I explique també el pas, perquè vostè en la columna Pablo Iglesias va a Terol, no? Sí, al Frente de Teruel, el diumenge 13 de setembre. Uh-huh. I és que érem 200, i cada un teníem un fusil, i era la primera vegada un Mauser, que hi ha un grup tan gran en fusils. Ui, es pensava que anàvem a agarrar Teruel i l'havíem agarrat, però no teníem bales com anàvem a agarrar-lo. I quan aplegàrem a Villel, a 5 quilòmetres de la línia de foc, caiem en una columna comunista, eixe i Uribe, i ens donaren un peine cada un. Jo vaig tindre sort perquè tenia un cosí que estava en la banda i quan li vaig dir que no n'hi havia set al Càsser i quan es vaig dir que no tenien bales, no s'ho creguerem. Che, José, però tu sempre eres igual, contes cuentos, cuentos? Me'n prengui a tirar, dic, ja mireu les cartutxeres. Però és de veres, ei, a la prova. I anar al meu cosí i diu, jo tinc un peinei, que el tinc com a recuerdo, però te'l vaig a donar, almenys tu, si passa alguna cosa, te pots salvar. I en donar. I quan moguérem, és quan el coronel Ixea digué a l'armero de la columna, dona-los un peine a cada un. I en aquest peine, pues, anàvem a on mos enviaren, passarem a Cascante del Río, i a vosaltres ens digueren, no, vosaltres, la tercera secció de la tercera companyia, a Cublas, i se n'anàrem a Cublas. Uh-huh. I què recorda vostè del Cublas? O què va passar en el Cublas? Cublas. Sí, perquè hi ha el Cublas, sí, sí, i Cublas. Però el Cublas que està prou, sí, més baix. Què vol que passar allí? Jo no, això no ho comprenia. Només que fem quechuar, menjar, beure i dormir, és tot el que fem. Clar, perquè era guerra de trinxeres, no? Jo no ho comprenia, això. En Madrid necessitaven homes i armes, uh-huh, i nosaltres estem ahí sense fer res i en armes. Hasta que un dia hi havia dos xavals francesos, dos germans, després que hi havia, perquè voluntaris a Xina, els francesos entraven ja quan se formaren les brigades internacionals. Però hi érem els tres francesos i un portuguès, hi havia un capità d'aviació. I un dia li dic a l'altre, dic, si tens algo que puguen donar-se compte que estem en l'exèrcit republicà,
llévateu, anem a anar a veure, perquè així crec que estem fent l'índio. Com que agarrarem i fèrem 5 quilòmetres, aplegarem molt prop d'un seminari. El seminari va comptar, tenia 365 finestres, igual que dies de l'any. Però el que trobi estrany és que al veure-nos entrar, jo me doni compte quant arrearen en els cavalls, una secció mora a cavall. Sí, mos veuen els dos, nosaltres sense res, perquè si havíem vengut, el que he dit antes, havíem dit que eren estudiants i que volien saber el que era la guerra, però no, se la reen i mos deixen, i continuàvem avançant. Ara entrarem en una vagua i volia avançar encara més, però es veu que el pelotó de cavalleria ho digui, i en Teruel tenien un cucú. Un cucú era un xigotet avió que servia només que per a veure què és el que se passava. I aquell, quan va veure el cucú, prengué por i se la rea correguents. I a mi me toca córrer darrere per detindre'l, però quan ja estàvem a descoberts i de la forma que farem, ja saben que no som estudiats, ni mucho menos. I entonces me'n torni pel carrer. I en això jo havia avisat al sentinela. Dic, quan ja estiguem lluny, també és algú que avisa el teniente el que estem fent nosaltres. I anar i avisar el teniente. I el teniente pues, es queda en la trinxera a veure què és el que fem. I en això plega el comandant i diu al teniente, però tu què fas ahí en la trinxera, mirant? Diu, perquè tinc dos homes que han anat a veure què és el que se passa ahí davant. Tira un tir a l'aire i que entren. I el teniente diu, no, jo no tiré, jo no vaig avisar als de Teruel perquè es massacren. Diu, no. Diu, pues quan vinga, vinga a dir-me què és el que han vist. Quan tornarem, el teniente estava allí i diu, què és el meu deber, que has vist? Diu, pues ha passat això i això, este cabrerot ha vist l'avió pegat a fugir. Diu, però estàvem prou, poc, no m'ho faltava molt perquè pegava a Teruel, perquè veiem les finestres del seminari. I anar i li ho digué al comandant, diu, passa això i això. Ara el comandant, dos dies després, diu, agarra uns quants homes i quan plega al nivell d'anar per la carretera de la trinxera, diu un home, vés a buscar el teniente i que vinguin dos homes. I no, aplega allí el teniente i li diu, agarra dos homes. Diu, pues agarré el Mudéver. El Mudéver no. I el teniente, perquè no se lleve al Mudéver, no. Era ja el tercer teniente que estava sempre del meu costat. Els dos primers, que era Fort de Cullera, el va fer capità per llevar-lo, perquè estava al meu costat. Em posa un altre segon, Rodríguez, un madrileño. A l'estat del meu costat, el feu capità, a l'estat major. Però este me diu, quan torna i diu, ves cuidado amb el comandant, que jo crec que no li has pegat en l'ull. Dic, teniente, el que té que anar en cuidado és vostè. El comandant a mi no em farà res. Ja ho sé que té mala llet, però jo encara el vull menys. El que passa és que jo tinc 17 anys i soc francès i a mi no em farà res. Però a vostè sí, així és que no me defenga. Ara va el sendemà i el comandant envia uno i li diu al teniente d'acompanyar-lo en dos. I va el teniente, diu, agarrem el Mudéver, que ja sap. Diu, al Mudéver no li digues res, deixa-lo tranquil. I va el teniente, però per què l'ha deixat tranquil? Si és ell el que ha fet, te dic que deixa el Mudéver. Com que al remat,
anaren, no van fer 5 quilòmetres, però avançaren prou i se'n tornen per carrere. I el teniente me diu, el meu deber, cuidant el comandant. Dic, no, teniente, a mi el comandant no feia res. Vostè té que anar a espai en el teniente. I dos dies després, sense... no poguen, no el deixar ni despedir-se de nosaltres, perquè se n'anant teniente sense saber-ho nosaltres. I no ha sabut mai a quina companyia l'envia, perquè d'ell no el va ascendir a capità. I anava la cosa prou mal entre els dos. Finalment, aplega un dia que ens diuen heu d'anar a Besas, a Casas la Laguna, al costat de Besas. I apleguem un puesto per al batalló i el comandant diu, nosaltres no anem a on ens han dit. Dic, com que no moveu? A vostè el Samacho li ha dit que anem a Casas la Laguna, doncs pues hem d'anar a Casas la Laguna. I diu, i jo te dic que no. A què fan? Van i l'ascendixen a teniente coronel i jo ho dic al batalló, dic, poseu-se forts igual com jo, que quan li donarà la gana mos dirà una cosa i tindrem que fer-la, eh? Com que van el fan teniente coronel i ve i diu, ale, a casa és la Laguna. I va nomenar de comandant del batalló a un capità que era d'Oliva com ell i en amics, capità Simón Alba, i el va nomenar. I no tingueren més remei que anar a Casas de la Laguna. I allí, pues, els altres me feien, tenies raó, el meu deure, dic, sí, però ara mira, se ho estem tragant. I al ser teniente coronel, què fa? Va i li envia un telegrama a Indalecio Prieto, que era ministre de la Defensa. Estem el 25 de juny del 37. El mes de julio, el 30, anava a tindre jo ja els 18 anys. Pues antes que plegar els 18 anys, li escriu i li diu, així en tinc un, és francès, no tens 18 anys, té que enviar-lo vostè a casa. Com que anant de Lesió Prieto, va fer enviar un telegrama dient que m'enviaren a casa i m'enviaren a casa. Aplega a casa, estem el 26 de juny i en setembre, el 1 de setembre, no, a últims d'agost, demanen la quinta al Vivero, la quinta al 40. I jo era de la quinta al 40 i tenia amics de la quinta al 40. I per si podia ajudar-los en algo, en presente, el que venia de València m'emprèn a mi a la llista, diu, però José Almudever Mateu així no està, li ja ho sé, li sóc nascut en França, per això no estic allà en la llista. Ah, pues no te puc agarrar, digui voluntari. Ah, voluntari sí, dic, pues posen voluntari. I és com anar-hi en els amics del poble i es ajudi en tot el que vas poder. Algun, n'hi ha un que li salvi quatre vegades la vida, un altre dos, coneixia tot, i el capità, quan es dona compte, ell no es posava en res i en deixava, i em deixava anar a mi, als soldats, posar-se així, fins que el remat en Quidra i diu, vine-te'n i seràs el secretari de la companyia. Dic, secretari de la companyia? Dic, però hi ha màquina d'escriure? Diu, que tu saps màquina d'escriure? Saps qui escriu la màquina? Dic, si la demane. Diu, ja on has de presto escriure màquina? Dic, pues en el comitè revolucionari, perquè en Alcàsser va ser el més jove membre d'un comitè revolucionari que hi havia en Espanya. Diu, ara ho comprèn tot. Pues ara, què data si va en companyia meva? I en què dia, ahir en l'estat major, en ell, passar algun temps i al remat es quedàrem només que... Ah, mos
un dia estem en una trinxera que entra en el corbalant ells, i jo tenia la costum, tenia una manta molt rebona, una manta de llana, però bona, bona. I jo la tenia per tirar, així. I a que m'aparte per carregar el fusil, cau un obús de morter. Cau un obús de morter. I a l'estar la manta va enredar l'obús. I la manta a l'aire a trossos. Però com escampar la terra, l'amic Paco i a mi, que el capità s'havia empenyat en que eren germans, mos colgà, completament colgats, però com un ressort i que érem els dos d'allí. Ara anem a l'infermer, tenim alguna cosa en la cara? Diu, no, no teniu res. I veig un casco, li dic, vostè, eixe casco perteneix a algú? Diu, no, perquè el que el portava, mira, i el casco una bala l'havia travessat. I això vol dir que travessant el casco és que li travessa també el cap a l'altre. Diu, veus el que li ha passat al que portava? Dic, oh, riem-me. Dic, que potser a mi em portarà sort. 5 dies va estar a Passavero. Els 5 dies era el 25 de maio, ja no quedàvem només que el capità, el seu ordenança i jo. Quedàvem només que 3. I va i em ferixen. I és quan em feriré. Però antes de ferir-me passa algo molt gros. Ve el capità i me diu, el Mudéver, agarra a 7 homes, si hi havia, i porta-los a l'ermita de Corbalán. Vas a reforçar una secció que n'hi ha allí. I aplega allí i el teniente mos veu vindre. I érem 7, tenia 6 homes, i veu que hi havia un sargento, un cabo i 4 homes. I a mi només que feia que mirar-me a veure on portava els galons, però jo galons no en tenia, no en volia. I al remat diu, posa els homes per on vulguis, bueno, passarem, però no passa res. Diguem els 2 dies allí i no passa res. I ara passa això de que tornem a Tàrrega, però primer m'envia a reforçar una altra secció en un fusil metrallador. Hi havia 4 homes i un cabo que era el que tirava el fusil de metrallador. I anem a reforçar una secció. Reforcem la secció eixa, i davant teníem un batalló. Però és que davant d'aquest batalló els fascistes tenien una divisió. Claro, al retirar sin dir-nos res a nosaltres, a la secció no ens digueren res, i es donaren compte que havien retirat el batalló, i se trobem 45 homes davant d'una divisió que tenia normalment una companyia de metralladores, jo què sé, una barbaritat d'armes tenien. I ve el teniente me diu, Almudéver, tendries que anar a buscar reforç perquè ha passat això i això, han llevat el batalló, estem els 45 enfront de la divisió, tendries que anar a buscar reforç. Dic, no, teniente, jo no puc anar, jo fa poc de temps que estic així, a mi ningú em coneix, es van a burlar de mi. Dic, vaig a vostè, jo m'encarregui de la secció. Diu, sí, però és que jo no puc anar. Dic, no pot anar, però tindrà que anar, perquè jo no conec a ningú. Vostè ja està així des del 36 en estos. Finalment, el teniente se n'eix per anar a buscar reforç. Ara, mentiment això, hi havia una part, us deset, en un rincó, i estava la metralladora també. I vaig i em dono compte que havien fet una trinxera, però de 20 centímetres. Dic, si en aquesta trinxera i el que passa és per matar-lo? Dic, a veurem. I tant com podia, correguem-nos per si i no tirarem. I per mi és que degueren dir, deixem passar a ixe,
I al passar això segurament darrere ne passaran altres, però darrere ja no en passa ningú. I passe jo. Mireu el personal que érem, hi havia una metralladora en 5 homes i després n'hi havia 7, hi havia un sargento, 2 cabos, un enfermero i ells estaven amagats dins d'un forat. I més avant n'hi havia un dins d'un pou mirant a voler l'enemic el que feia, més avant de la trinxera. I me'n vaig a veure això, a eixer. I estic parlant en ell, un d'Alfafar, i me dono compte que la metralladora no tira. I li dic a l'Alfafar, vaig a veure el que passa amb la metralladora, perquè ja no tira, és raro. Ja vindré a buscar-te si hi ha algo que no va. I me'n vaig i me veig la carn humana mesclada en la metralladora. Hi havia trossos de ferro, trossos de carn d'home. Ui, això era horrible. Com que me'n vaig a buscar a l'altre, dic a l'Evineten, que anem a moure. Ara es dic, anem-se'n, anem a fer panar-se'n, dic, perquè així, si entren els morros apunyalades, mos van a deixar, mos van a matar, per furtar-nos tot el que tenim, així n'és que veniu, que anem a veure. I el sargento, el cabo i els 2 enfermeros diuen, vosaltres quedem així. I va 3 d'Alfafar, diuen, vosaltres també. I quedava un català i l'Alcàsser, Paco el Platero, que es pensava que era germà meu, el capità. Dic, veniu, quedem-se així. Vaig a pensar a veure què és el que fem. I en això, els 2 cabos. I li diuen al Platero i a l'Andalús, vosaltres 2, passeu davant de mi. Dic, estos 2 davant de vosaltres? No. Dic, teniu galons i no vos diré res. Però estos no passen. Vosaltres, si voleu morir, només teniu que moure. I efectivament, encara no havien fet 2 metres que les ametralladores es mataren els 2. I el meu amic, el Platero, el germà, que deia el capità, diu, José, com ho sabies? Diu, perquè acabes de vindre per casí i a mi no m'han tirat perquè es pensaven que n'aniria més rere. Diu, ai, ara què fem? Dic, ara? Dic, tu veus aquesta trinxera en mala llet, jo no sé per què fan una trinxera muntant una muntanyeta. Xe, ahí aquells mos tiren com es dona la gana. Dic, però com no mos esperen, han de poder moure. Voleu vindre sí o no? I l'Andalús diu, jo no. I el Platero diu, José, jo lo que tu me digues. Bueno, pues, agarra el fusil en la mà, el portes així. Vas anar davant de mi, però no te pares, perquè si no te tiré jo per fer-li por. Perquè el que tocaven era a mi que anava darrere. Conquisqué el Platero, jo darrere, i passem a l'altre costat. I es veu que devien de dir, han passat 2, però això és que n'hi ha molts més. Deixem-los passar a estos, perquè si no és a mitjan camí. L'Andalús què fa? Mos veu que nosaltres dos hi han passat i és ell. Però els altres es veu que digueren, eixe l'un dia ja no queda més, i el tallaren en 2. En una companyia de metralladores que tenia, com va el Barrugo, i el mataren. I a plegar el 25 de maio i em feriren i m'enviaren a l'hospital. Quan vaig deixar de l'hospital, me donen un certificat i em diuen, vés-te'n a casa que ja te quedarem. I anir a casa i ja no m'hi quedaven. I és quan m'anir a les brigades internacionals. Molt bé, Josep, moltes gràcies pel seu testimoni i ara gaudirem de la conferència. I per a analitzar el que seria tota la vida de José, no? Perquè al cap i a la fi ens ha deixat en la mel els llavis
i hem analitzat la part anterior, la que potser és la faceta més cridanera de la seva vida, que és la pertinença a les brigades internacionals. Per analitzar tot aquest període històric tenim ací a Toni Simó, historiador d'Alcàsser, que és precisament qui va descobrir la figura del tio José, com es coneix allà, i és qui ha fet també tota la tasca de divulgació d'esta extraordinària biografia. Bé, bon dia i benvingut al nostre programa. I bé, si ens podries també comentar un poc sobre la seva biografia per a contextualitzar tot aquest document històric que hem pogut escoltar, com vas fer la troballa de la seva biografia i tot això. Pues mira, jo vaig començar a fer una investigació tant oral com arxivística en el tema de la història d'Alcàsser, concretament, i me vaig colar sobretot en arxius que eren inèdits, com per exemple en Capitania General en València, en el juez togado militar, en el que estan eixuint sumaríssims d'urgència, en tribunals militars quan s'acaba la guerra. Jo anava rere d'això. Clar, per entrar així, com no era un arxiu de caràcter més públic, era togat militar en Capitania, pues no havia entrat ningú. Jo me vaig colar. Bé, i ja per començar. Però entrant concretament en el tio, en la investigació oral, jo m'encontre per la meva relació social en Alcàsser, en més de 100 persones de 80 anys, que al final es convenç per a que me conten coses. Al final em vaig aconseguir 117. I d'ahir va eixir el llibre que després, quan vàrem veure la universitat, que era inèdit en el País Valencià, me'l va publicar el PUB, Publicació Universitat de València. El llibre ja se va fer en el 2010, ja té 6 anys o 7, i se diu... I a partir d'ell ja te parlaré d'ell, perquè ara estic parlant del meu llibre. I se diu Alcàsser, biografia d'un poble en guerra, 1931-1941. Punt. Bé, una de les avantatges que vaig tindre, que me van requerir molt de llibre, va ser la història oral. Que no tots els historiadors tenen l'accés a tantes persones d'Alcàsser, de diferent del seu poble, i en este cas d'Alcàsser, de la seva... de diferent ideologia que te parlen de la guerra civil. Claro, perquè tots, d'alguna forma, s'inhibixen en general. Jo vaig tindre la gran sort per la meva relació social. Jo sóc funcionari de correus, el jefe de l'oficina, etcètera, etcètera, i per una qüestió de ser del poble i una qüestió laboral, me vaig colar en moltes cases. Bé, parlant amb esta gent, m'encontren que uns me diuen ve un home de França, àlies Esgallons, perquè així en els pobles s'anomenem per Esgallons, que te podria donar dades sobre aquest tema. Dic, vale, pues bé, i me vaig esperar. No tenia pressa, anava recabant dades, i m'encontre quan ve en agost, me'n vaig a buscar-lo, m'aventaré que estava i dic, escolta, tu eres José Almudéver? Diu, sí. Pues mira, jo estic fent això, i volguera que me contares respecte a aquest tema que saps. Me vaig quedar abobalat, perquè començava a parlar-me este home i vaig estar una setmana, quasi tots els dies, rere d'ell. I quan estic acabant una sèrie de classe de dades i formes de què passava, etc., me diu, però és que jo damunt tinc unes memòries manuscrites de diverses pàgines que les ha fet per les meves filles el dia que jo me'n vaig. I on estan? Me'ls pots ensenyar? I me diu, sí, les tinc en casa, però en casa? Diu, sí, en França. Dic, ah, vale, que bé. I què fas? Pues vindré en l'any que ve, en agost. I me'ls vaig esperar un any i me ve en 265 pàgines de llibreta escrites a mà en que conta tota la seva vida. Clar, les vaig utilitzar a rajatabla per a la meua treball. I d'ahir vingué el que la universitat, quan va veure el tema arxivístic que ja havia sigut pioner en el togat militar de Capitania General de València, i quan va veure la força que portava tant de les 117 persones com sobretot d'este home en el tema oral, me'l publica la universitat. No hi havia... Clar, és que en el País Valencià no n'hi ha altra cosa que pugui.
total. Que d'ahir ve la relació en este home. Què te pareix? Una troballa en tota regla, no? Vull dir, a partir de tirar el fil de la memòria oral, perquè, com tu dius, ningú havia trobat tanta gent, a lo millor que s'estiguera obert a entrevistar-la. En ningun poble, i menys en les capitals. I damunt tenim també el fet de que, clar, això fa 10 anys sí que era possible, però ara ja comença a ser més difícil trobar testimonis que hagin viscut la Guerra Civil. Està clar. I descobreixes, diguem, la biografia, podríem dir, extraordinària del tio Pepe, del tio José. Vas quedar tan satisfet que li vas dir, algun dia te publicaré aquestes memòries. I efectivament, al final, ahí estan. I vas veure que tenia molta accessibilitat a ells, el vaig visitar en França, el vaig parlar amb la família, vingueren ells quan venien de vacances, i a partir d'ahir vingué ja una relació plena, començarem a fer conferències, primer per així l'Horta Sur, després ja eixirem a Sagunt, anarem a la universitat, a la d'Alacant, i comencí. Quan venia a Espanya jo m'informava, sobretot ahir a Tortosa i Tarragona, ell ha recorregut tota Espanya, la Universitat de Madrid, la Complutense, la Universitat de València, de Barcelona, etc. Sobretot en Catalunya n'hi ha molt més interès que en el País Valencià des de fa molts anys. I quan venia ahir a Tortosa el tema de l'Ebre, la batalla de l'Ebre, a Flix, Gandesa, Corbera, amb un diaval de l'Ebre me l'ha passejat en ells, en el tio José i en el tio Vicent, en els dos anys. Total, que ha tingut molt bona relació i la filla en quant mos el solta, mos el deixa, anem a per ell i ve el tema de que vosaltres l'heu conegut perquè el portem en el criteri de matí a instituts per a xiquets de batxiller i després a adults i quan puc fer-me ell, pues fem aquests actes. I això és el tema de que vosaltres l'heu conegut. Estos actes que són, diguem, un segle de conferències, que són impagables, no? Són gratuïts, ho fem altruïstament. D'homes és que publicarem les seues memòries. Damunt tinc que dir-vos que va ser molt ben financiat i damunt, a part de ben financiat, que era per regalar-lo, perquè al 100% se pot dir, varen decidir, mira, com som una entitat sense ànim de lucre, la editora és l'Agrupació d'Estudis Locals del Castell d'Alcàsser, no podem vendre'l perquè no paguem l'IVA, el tema fiscal, d'Hacienda, però el que sí que anem a fer és demanar un donatiu de 10 euros, un llibre de 180 pàgines, de 10 euros per anar a França per ell, tornar gasolina, dinars, etc. I totes les batalles que portem, més per quilometratge que per cobrar res a ningú, ni cobrar nosaltres tampoc. I ja entrant a la matèria, per contextualitzar un poc la biografia de José, no? Que com hem pogut escoltar per la seva veu, va néixer a Marsella, de pares expatriats de valencians, d'Alcàsser. Sí, son pare de tema laboral, pues no li donen feina per ser ja en plan, en els anys 10 ja prou revolucionari, i decideix anar-se'n laboralment a França. Més que exiliat, fugint de la justícia, pues diríem, gent jove i se'n van a França a treballar perquè així me fan la vida impossible i damunt, si plante cara, me diuen que em tancaran, doncs de damunt, i se'n van a França. I coneix a sa mare i ja tenen la relació matrimonial i tenen quatre fills, i els quatre naixen en França, clar. Després sí que tornarien al Càcer, que és també on creixeria un poc José, i és també on li pilla la guerra, que és quan ve tota aquesta història, no? Sent menor d'edat intenta entrar primer en una columna, la columna crec que era la Palleter, no li deixen passar menor. Primer intenta entrar a la columna, crec que primer la de Pablo, al final entra la de Pablo Iglesias. Sí. Ell se'n va primer i entra la Ixí Uria, que era del Partit Comunista, però ja estava, havien mogut ja una columna i no tenia possibilitat ara d'un altre en cert temps. Com volia moure, se'n va la del Partit Socialista, que era la de Pablo Iglesias, i se'n va la columna al front, ja en 17 anys falsificat en Dèneu, en l'Ajuntament, perquè tenia problemes inclusiu per incorporar-se també, no te cregues. I després d'això ve la part que no ens ha pogut contar ahir per qüestions de temps, que és la de les brigades internacionals. Sí, és ferit en el front de Terol, després d'un any o dos per el front, torna als hospitals d'ací primer de Lorca i després d'Aixàtiva, i acaba la convalescència en el Càcer. Tira a incorporar-se
i no li donen massa bona accessibilitat per la reincorporació. Ell intenta anar-se en aviació, no sé què, demana... Total, que va passant dies i s'entera de que en Silla n'hi ha un destacament de brigadistes internacionals, en este cas concretament eren italians. Se presenta i quan saben que té tres llengües, francès, castellà i valencià, sense ningú problema, al contrari, l'abracen i el fiquen en l'estat major. S'incorpora a les brigades internacionals, en Silla, passa un mes o dos per ací, per anar-se'n al front, i en això ve el que el pacte de no intervenció ja de forma radical diu: tots els estrangers, tant brigadistes com els moros, alemans, italians, per l'altra banda, deuen d'eixir de la península ibèrica, d'Espanya. I és quan intenten expulsar-los, els altres no feien ni cas, evidentment, ni Hitler ni Mussolini traguen ningú nom. Però així els brigades internacionals pues, sí que són expulsats. Què ocorreix? Que els dos mesos d'estar per així, tiren i s'encontren en que Vinaròs havia sigut allà per les tropes franquistes i que no poden sortir ni en tren, ni en el mar també, ni per carretera, ni via aèria. Clar. I total, que per a protegir-los els envien un poc més a la rereguarda de la capital i els envien així a la ribera. Ell se'n va a la Pobla Llarga, altres se'n van, segons les llengües, se'n van a Castelló de la Ribera, i algun hi hagué per ahir, per Llombà i Alfarb, i algun altre, hi havia xocoters destacaments en alguns pobles, però el gros estava en Pobla Llarga, que eren 1.200, de a parla francesa, i 800 que n'hi havia en Vilanova de Castelló, que diu ell, que ara es diu Castelló de la Ribera. Uh-huh. I n'hi havia 800, i eren els dos pobles del volum. I estigueren 3 mesos i mig, prop de 4 mesos. Uh-huh. Fins que eixiren en un vaixell, són expulsats a França, ell, al ser francès, no és maltratat ni passa camp de concentració, l'envien a Marsella, el lloc de naixement. En Marsella no està a gust, està allí 2 setmanes, i al final diu: jo me'n torno a Espanya. Això no pot ser. Se'n va al cònsol espanyol, republicà, i diu: jo vull tornar. Diu: però aquest és bo, xiquet, si resulta que van a la contra, estem en xiner del 39, no t'ho perdis. I diu: sí, jo tinc la família allí, i damunt la república encara viu, no? Diu: sí, toca. Diu: busca un vaixell de comerç, era de blat, en este cas de transport, i junt amb ell venien mariners de Cartagena, també, que venien a València, republicans, que estaven per la república tots, i ell entra en València, ve al Càser, i després d'uns dies per ací, es dona compte que hi ha les tropes, i estava intentant incorporar-se, ací i allà, ja estem en el mes de març, i li diuen: les tropes estan entrant ja per Sagunt, cara a València, com que son pare se'n va al port d'Alacant intentant exiliar-se, i és quan ve el desastre. Allí no tenen vaixell, i d'allí són apressats, passen al camp de Los Almendros, al camp d'Albatera, després ja al camp d'Albatera s'elimina, i el Franco considera que deu de clausurar-se, d'allí passa a ell a Portaceli, proper de Bétera, un altre camp de, diríem, una presó, i d'allí ja passa a la Casa Modelo, és juzgat i finalment és condemnat a 12 anys un dia. Que en la presó és quan coneixeria també a moltes personalitats republicanes. Sí, moltes. Coneix tant socialistes com el Comitè Central del Partit Comunista del País Valencià. Allí ell ho conta, estava un tal Castelló, estaven els Uribes i companyia, tots estaven allí. Ell coneix a tots. Uh-huh. I també això, no coneix també a algun poeta, no? Crec recordar. Sí, no, poeta, resulta que estaguent en Pobla Llarga van a despedir-se un comitè. I en el comitè anava Rafael Alberti. Uh-huh. Se'n van al teatre de Pobla Llarga, un teatre xocoté de poble, i allí es tira una sèrie de poesies, ells fan alguna actuació teatral, tal. Crec que actuar també en el teatre, també per despedir-se del principal d'ací de València, també. Vingueren, feren alguna xocoteta obra i tal. O sigui, que sí, que sí. Uh-huh.
I després de tot això és quan li cauen 12 anys de presó? No, claro, se'n va a França, expulsat com a brigadista, torna a Espanya, i així l'agarren ja. Sí, ja no sabia si era com a milicià, com a estranger, com a francès, com a brigadista, perquè el de brigadista no ho diu, perquè ser brigadista possiblement haver sigut més castigat, i s'amaga el de brigadista i és un milicià espanyol més. I és apressat com a milicià i condenat en juicio sumaríssim d'urgència com a milicià republicà. Condenat a 12 anys un dia. I després dels 12 anys un dia ve ja quan està en llibertat i ell també col·labora, no?, en l'agrupació guerrilla de Levante. Sí. Ell ix a final de novembre, diciembre del 42, ell ve al Càcer i ja estem en el 43, no li donen massa faena adequat, van fugint-li, la societat laboralment té problemes, la Falange està en pleno apogeo i patrono que llogaen a patrono que l'amenaçaen, aleshores en Basilla, treballa en Silla, un poquet que està a 2 quilòmetres del Càcer, no? Però ja era una altra cosa, troba nòvia, se casa, i en els anys 44 el capten primer per a remuntar en plena dictadura la Joventut Socialista Unificada. I a partir d'ahí s'incorpora en la zona civil com a enllaç dels brigadistes que venen a fer atemptats de l'interior de la muntanya. Així els principals jefes d'aquest tema, com a enllaços civils, que el que feien era protegir, donar-los per dormir, roba, menjar i armes, si en podien aconseguir, i ell fa també d'enllaç. Agarren els dos o tres principals i en un moment, estem en l'any 47, són torturats, condenats a mort i a fusilats. Si mires la bibliografia, n'hi ha dos de Silla i un de Catarroja, o dos de Catarroja i un de Silla. I a ell li diuen, toca rea tela, que encara que no això, anar per tu. No, crec que no hi hagi ningú xivatasso, però així no hi tot anar per ell. I té que fugir via Barcelona, diguem, en un salvoconducto, que diuen ells en aquella època, per anar a treballar a Barcelona. De Barcelona passa també una setmana, fins contactes, i al final se'n va via ja frontera, però en Olot s'encontra en que n'hi ha... entra la policia. I ell es dona compte per una porta i vota per l'altra. I se queda via cara a França o cara a la frontera en Olot. A partir d'ahir té que terme per el terme, de masia en masia, en tota la prudència del món, fugint de carreteres, perquè estava la Guàrdia Civil i sobretot ja arrimat a la frontera. Al final aconsegueix, durant 3 dies, des d'Olot a França, sense menjar, lo justetet, i veure si passava algun riuet, entra en França. Allí ha dit que era francès i parla perfectament el francès, i ja no va a camps de concentració que anaven els exiliats espanyols, o havien anat uns anys abans. Així, que estem en el 47, i ja a ser francès, però ja s'entera on estava el germà i tal, que el germà ja estava allí, se'n va a Pàmies, allí, i al final ja crida la dona, el fill, la dona, tenen fills, tots són francesos, i s'assenta ja en Pàmies. Ja no vindrà a Espanya fins 1965. Que és els famosos 25 anys de paz, ja és ja quan hi ha una amnistia per a tots els exiliats. Exactament. I bé, este és el testimoni vital del senyor José Almudéver, un home que, com hem pogut veure, té una gran vitalitat i tots els seus 97 anys. Sí, sí. I vaig a una biografia, podríem dir que totalment... Diríem brutal, exòtica, tremenda, com vulguis qualificar-ho. Perquè és rara, és que és, al ser milicià i ser brigadista, al mateix temps, ha funcionat a Xina, doncs mira, nos conten que només n'hi ha dos brigadistes en el món, ell és un d'ells, ja me diràs, i l'únic que se maneja per ahir, donant la memòria històrica a nivell oral i correguent-se mitja Europa, perquè igual va a Alemanya que va a Itàlia, no t'ho pergues. No és que ve a Espanya, i per França també. O sigui, ja me diràs, és l'únic en el món que podem comptar en ell, en ningú només. Clar, i damunt, l'avantatge pràcticament únic de tots és que l'únic que parlava castellà i valencià també. Calla,
calla aquí en les memòries, quan me diu, jo les tinc en casa, quan ve l'any següent, en agost, dic que este me vindran les memòries en francès, perquè la seva llengua és francesa. Clar, i l'escola la comença a l'escola republicana francesa. Clar, ell està aquí 10 o 11 anys anant a l'escola francesa, de xiquet, i ell parla perfectament, és la seva llengua, francesa, i ell l'escriu. Mm-hmm. I jo dic, mare meu, si m'arriba a vindre en francès, me mata. Tu, i vaig-me ben castellà. Claro, resulta que als 11 anys entra en Espanya i s'arriba 4 o 5 anys anant a l'escola d'ací d'Alcàsser. Mm. I aleshores, en aquella època, els mestres ensenyaven castellà, a parlar-lo i escriure'l. I el tio aprèn perfectament castellà, a parlar-lo i escriure'l. I me ven les seves memòries en castellà, no t'ho parguis, que han tingut que respectar-li el castellà i no entrar en el valencià, que també el sap perfectament. Així que això és la història d'ell. Mm. És algo increïble. Bé, pues, Toni, moltes gràcies per el teu xicotet repàs biogràfic, no?, d'esta biografia, de contextualitzar-nos, no?, el testimoni també impagable de José, perquè, òbviament, si començarem a entrevistar a José tindríem 4 hores de programa, en una hora no se pot fer. I bé, pues, moltes gràcies per haver respost tant tu com José a la nostra crida i això, i esperem que els nostres oients sàpiguen disfrutar d'este testimoni impagable. Gràcies a vosaltres també. Va, molt bé, moltes gràcies. Adéu. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.